ese momento... Aquest és el tràiler del documental Desde el infierno, un petit tas dels 35 minuts que tindrà el film sencer i que narra la història del terrassenc Pedro Romero, empresonat 4 anys a la Modelo de Bogotà, Colòmbia, per un delicte de tràfic de drogues. Romero primer va escriure un llibre amb el mateix títol. Era, però, una història més coral sobre les vides i experiències dels companys de presó i la corrupció d'aquell país. Aquest estiu ha canviat les pàgines impreses per les pantalles de televisió. Els barris de Can Jofresa i de Campalet i també les esglésies de Sant Pere han estat alguns dels escenaris escollits per explicar la seva pròpia història de superació. I tot i que el film encara s'està acabant de muntar, les converses amb algunes plataformes digitals interessades en exhibir-lo ja han començat. Que nos estamos sorprendiendo del interés que están mostrando las plataformas por el documental. De hecho, ya está la presentación del tráiler en la mesa de A3 Media y el día 27 tenemos una reunión muy importante con una de las plataformas más grandes del momento, que es Channel Movistar. L'equip de 9 persones implicades en el projecte són terrassencs i terrassenques: Cristóbal Castro, Teodoro Rubio, Antón Blanco, José Antonio Tapia, Uri Tapia, Patrici Martínez, Elisabet Romero i el mateix Pedro Romero. Per a més endavant, no descarta escriure un llibre sobre la seva vida que espera que es porti a la gran pantalla. Persones que estem capacitats per fer segons que coses.